Parlem de què és el gluten i per això tenim amb nosaltres... Gemma Riera. Estàvem veient el vídeo i deies, no és una intolerància, és una malaltia. És una malaltia autoimmune que afecta a persones genèticament predisposades. La intolerància al gluten no existeix pròpiament. Diem intolerància al que seria el diagnòstic de sensibilitat al gluten no celíaca, que és un diagnòstic que, a més, encara s'està estudiant. Les intoleràncies serien alimentàries, estan subjectes a una falta d'enzims digestius, com, per exemple, els intolerants a la lactosa, a la lactasa. En aquest cas, el gluten és una proteïna. Per això no parlem d'intolerància al gluten. Doncs aclarit aquest tema, no és una intolerància, és una malaltia autoimmune. I per aquest motiu, els dies 20 i 21 de maig, als Jardins del Teatre Nacional de Catalunya, feu aquesta fira que posa en valor a vosaltres mateixos, no? Les reivindicacions que hem estat duent a terme. Que no ho teniu fàcil per menjar. No, gens. Ara, cada cop més, però ostres, ha estat difícil, no, la lluita? Perquè... és més car, o sigui, la persona celíaca es paga el tractament. Clar, no té ajuts. No hi ha ajudes, perquè l'únic tractament que existeix és una dieta sense gluten estricta de per vida. Ja està. Clar. I què passa? Els aliments són més cars. Ara, si et sembla, anem per ordre, perquè ara parlarem d'això, de que són més cars, de que costa, hi ha gent que costa que arribi a final de mes per aquest tema, però parlem d'aquesta fira, si et sembla. Per què hem d'anar i per què l'hem de posar en valor? Doncs, a veure, hi heu d'anar en un principi els objectius d'aquesta fira. Sí, quins són els objectius? Serien, doncs, donar visibilitat al col·lectiu celíac, convertir Barcelona en la capital europea del producte i a la dieta sense gluten. Molt bé. I després també el que volem és afavorir l'adhesió a la dieta sense gluten de les persones celíaques. Per això, doncs, anar a la fira, farem xerrades, ponències per informar, empoderar i sensibilitzar també les persones que vinguin d'acompanyants. I que no... La gent que sou celíaques, que no us sentiu soles, no?, una mica. És a dir, que no, en un aniversari, per exemple, que no sigui el rarito de torn, no?, el que és celíac. Bueno, és això. El celíac s'ha d'empoderar i dir, no, jo no puc menjar, dir-ho sense vergonya. Aprens, no? Aprendre a dir que no, jo no puc, has de portar, o et portes el teu menjar, o si no... Bueno, ara nosaltres des de l'associació hem fet un PDF que és per enviar, quan et detecten celiaquia, enviar als teus familiars i amics perquè sàpiguen com han d'actuar amb el protocol a la cuina per si tu vas a casa seva i ells volen oferir-te un menjar sense problemes, amb seguretat. 20 i 21 de maig als Jardins del Teatre Nacional de Catalunya hem d'anar amb aquesta fira, però a mi m'agradaria parlar del que parlaves ara, de la diagnosticació d'una persona quan és celíaca. Sabem que a Catalunya són 7 anys el que es triga més o menys per diagnosticar-ho. Està infradiagnosticada, no sé si podem veure el titular, perquè és una malaltia infradiagnosticada. Estem dient que hi ha un 75% de persones celíaques que no estan diagnosticades. S'estima això. Ho veiem, Salut Diari diu, la celiaquia, una enfermedad infradiagnosticada. Ho sentiu així? Per això el que farem també a la fira, i és una de les coses que també demanem a les resolucions que s'han aprovat al Parlament de Catalunya, que esperem que arribin alguna a terme, perquè totes queda allà, sota la taula. Doncs, de les coses que demanem és formació als professionals sanitaris per escurçar aquest temps de diagnòstic. És que 7 anys són molts. 7 anys que has de menjar cada dia, que has de fer una vida normal, entre cuetes, cada dia. I és que, a més, la celiaquia, la sintomatologia no només és digestiva. Pot ser que una persona... Com pots saber si estàs començant... O sigui, si ets celíac, quins símptomes tens? Sí, el més evident i el que coneixem més tots és el digestiu. El que passa és que els metges, amb aquesta formació, també han de saber que hi ha més sintomatologia, com per exemple infertilitat. Una persona celíaca que no li han detectat i que segueix menjant sense gluten, és una de les ponències que farem del doctor Esteve a la fira, també. Pots tenir infertilitat, no seguir la dieta sense gluten, osteoporosi prematura, problemes neurològics... Hi ha tota una sèrie de símptomes que els metges ja els hauria d'alertar de dir, ei, calla, igual és celíaca, anem a mirar-ho ja, perquè si no això és un viacrucis de 7 anys fins a saber el que allibera en el pacient, dir, ostres, ja sé el que tinc, celiaquia, hauré de menjar de per vida sense gluten, però com a mínim ho sé. Però per el que dius, sembla que es detecti només de grans,
Però no, de petits, la sintomatologia és més això, el nen, la fatiga estomacal, però no creixen, o sigui, el creixement es queda aturat. I diguéssim que de petit doncs, es pot veure, sí, però és que no tothom. Clar. Cada cosa és diferent i cada cos ho mostra diferent. I és que és això. Igual és infertilitat, doncs s'està acostant, quedar-te embarassat, vas tenint aborts i resulta que era celiaquia. I es pot revertir, això és l'important, que és el missatge també. En el moment que tu comences a seguir la dieta sense gluten, trigues un temps, de 6 mesos a 2 anys, però en el moment que les vellositats de l'intestí prim ja s'han recuperat, si ja no estan atrofiades, tota aquesta sintomatologia també va desapareixent. És a dir, que podeu viure bé si sabeu que sou celíacs. És que, vull dir, és que em sembla una tonteria, però sembla senzill, però no ho és. Vull dir, costa viure quan no saps el que et passa. És adaptar-se, clar, els nens petits s'hi adapten més fàcilment perquè és l'únic que han conegut, però a les persones grans els hi costa més. Perquè, i aquí diagnostiquen de gran... Costa de posar. Clar, perquè a més és... Què puc menjar? Això no puc sortir. És el que jo et volia preguntar. I no puc sortir, clar. Quins són els aliments que us trobeu de dir això puc menjar, no puc menjar? Quins són els... Hi ha els evidents, que són els que porten blat, no? Directament, els que porten gluten, però és que hi ha... Una hamburguesa, el pa de l'hamburguesa ha de ser especial. Sí, però és que no només això. El que ens trobem amb els establiments que ofereixen productes sense gluten... Sí. A vegades s'ofereixen o posen amb gluten, 100% sense gluten, però no tenen en compte el contacte encreuat amb gluten. És hiperimportant. Com? El contacte encreuat amb gluten. Ah, que tu estiguis fent altres coses i que... Clar, tenen que tindre un espai només per això. Un espai, uns estris... Ha d'estar tot adaptat. Ha d'estar adaptat, però hi ha maneres d'adaptar-ho. És qüestió de voluntat, eh? Tenim algun establiment acreditat, nosaltres acreditem establiments perquè hi posem l'etiqueta cada any i es renova cada any, perquè la persona celíaca pugui menjar amb seguretat. Allà sap que nosaltres tenim en compte el protocol, ho vigilem i saben que podran menjar tranquil·lament. Gemma, a Catalunya i a les Balears hi ha establiments que la gent celíaca és un espai segur per ells? Vull dir, que estem segurs que no els hi passarà res? Sí, els que estan acreditats a la pàgina web de l'associació. Quants aproximadament? Més o menys. Ostres, pocs. Estem dient que és un 1% d'establiments. Em sembla vergonyós. És molt poc. Clar, perquè representa que els establiments han de voler fer l'esforç d'aprendre. És això, és d'una formació, és saber com s'ha de fer, han de voler fer l'esforç i almenys, com a mínim, interessar-se de com es fa, perquè a vegades potser és més fàcil del que es pensen. I el que ens trobem és això. El gran problema és que hi ha sense gluten, però no tenen en compte el contacte encreuat i el celíac es contamina igualment. Viure sense gluten, com deies a l'inici, és caríssim. De fet, hi ha titulars que parlen d'això, no? De que costa arribar a final de mes, aquí ho llegim. El padre de un niño celíaco debemos encontrar los precios más competitivos de productos sin gluten, de lo contrario no se llega a fin de mes. Sí, és que... Això és una realitat. És una realitat. O sigui, a dia d'avui són, en comparació, la cistella de la compra bàsica d'una persona celíaca és 540 euros més cara que una persona que compra... Estem dient cistella bàsica, eh? 540 euros més cara anualment. I a més, com han posat ara els preus... Bé, clar, ara és... És això, sí, són els estudis d'aquest any, són 540, a banda de la compra, que a més puguis fer, a banda d'això. I el que ens trobem és que el perill és que hi hagin famílies vulnerables que no puguin seguir la dieta. I sí que ens hem trobat alguna trucada, jo em vaig quedar molt parada, una trucada que vaig rebre farà 3 mesos, d'un senyor que em deia... Primer, què estàvem fent, l'associació, si anàvem a fer alguna concentració, alguna cosa, diu, perquè jo no puc seguir la dieta. Només la seguiran els meus fills, però no ens arriba els diners per tots. I em va deixar molt preparada. Què passa en aquest cas, en aquestes situacions? Perquè les institucions no estan preparades per acollir aquesta gent. És que no hi ha cap ajuda, aquest és el problema. El problema és que no hi ha ajuts. Per això pregunto. Hi ha ajuts, l'Estat sí que ofereix ajuts als militars i als funcionaris de l'Estat celíacs, a través de MUFACE. Clar, el que estem demanant és... També a vosaltres, no? Tot el reste. Que es faci extensiu a la resta del col·lectiu celíac, que és el que nosaltres estem reivindicant. Això, el 16 d'abril també estàvem a la plaça Sant Jaume reivindicant i també vam anar a Madrid també a recolzar la manifestació. I quina és la resposta per part de les institucions? Què us trobeu? Què us diuen? Ens trobem, és això, des del 2014, el que es deia, doncs s'han aprovat una quinzena de resolucions i...
Però no totes arriben a dur-se a terme. No arriben, no s'arriben a posar en marxa. Aquest teniu és el problema. Esperança, no? Almenys. Home, esperem, sí, no volem de perdre mai l'esperança. Jo crec que, a més, ara hem agafat més... se'ns sent més. Bueno, se'ns sent més perquè ens estem fent sentir més. Clar. I el Mediterranean Gluten Free Forum ens ajudarà amb això també, perquè una de les coses que farem el diumenge és, junt amb els actes commemoratius pel Dia Internacional de la Celiaquia, que és demà, doncs farem una sentada popular per denunciar, per un cantó, la falta d'ajudes i per un altre cantó, doncs, denunciar els silencis administratius, que és una campanya que hem dut a terme, del Parlament de Catalunya, tot el que s'ha aprovat no s'ha dut a terme. Clar. Perquè, a més, si no segueixes la dieta, et pot provocar unes altres malalties molt greus. És el que deia, clar, pots acabar desencadenant amb un linfoma a l'estómac, que, doncs, el que t'estava dient, l'osteoporosi... I bueno, temes neuronals, clar, pots acabar desenvolupant... És clar, és una cadena. Al final és una injustícia, no?, que viviu les persones que no decidiu viure d'aquesta forma, tenir aquesta malaltia. No, neixes, és genètic, és el que dèiem. En el moment que et fan el diagnòstic, que el diagnòstic és una analítica de sang, que després s'ha de corroborar amb una endoscòpia, amb una biòpsia, després, a més, la família s'ha de fer una analítica per veure la genètica, perquè és un component genètic, igual suposo que tens els ulls blaus, que te'ls has heredat de l'avi, però igual també has heredat la celiaquia de l'avi. Clar. Seria això. Doncs cal posar-ho en reivindicació, dia 20, 21 de maig, als Jardins del Teatre Nacional de Catalunya. Bé, hi haurem més coses, eh? Què més tindrem? Doncs hi haurà show cookings, hi haurà tallers, hi haurà això, les ponències, hi haurà més de 70 expositors. El que volem fer és que sigui un espai de convivència dels fabricants i a les persones celíaques perquè coneguin les noves novetats dels productes sense gluten. I d'intercanvi entre famílies afectades, no? Vull dir... I fer comunitat. Clar, això és el més important, també... no? El que crec que és el més important, això, no? Perquè... I és el primer esdeveniment nacional que es fa, doncs, d'aquest calibre. Doncs farem un seguiment d'aquest acte. A veure si tenim sort. Que vagi molt bé. Començant, moltes gràcies. Considera-ho.